La nova taxa de residus la pagarà la gent treballadora. Qui més genera són les empreses multimilionàries i grans distribuïdores, però els responsables polítics, en comptes de posar-los límits, traspassen la responsabilitat al consumidor. L'acord entre PSC, PP, Ciutadans, Esquerra i FabGram no soluciona res. Només pretén calmar la protesta i, spoiler, sortirà malament. La rebaixa del 20% és simplement un meandre comptable. A més, és una taxa injusta perquè no paga més qui contamina més i opaca perquè ha d'anar al rebut de l'aigua de forma molt poc transparent. Les bonificacions anunciades són molt genèriques. No hi ha cap concreció de com es realitzaran, així com tampoc com es gestionaran els diners rebuts per no hi ha taxa. De fet, ni tan sols sabem el cost real de les mesures que es pretenen fer, que és cosa que hauria de ser el principal. Així doncs, nosaltres diem prou. Volem una fiscalitat ambiental justa, volem transparència i volem que qui contamina més pagui més, perquè no pot ser que sempre paguem els mateixos el nostre futur.